vídeo explicar-me de maneira resumida la problemàtica que hi ha entorn a la carretera de Menorca i la polèmica que s'ha alçat per les obres que s'hi volen fer al llarg d'aquesta carretera general que travessa Menorca de punta a punta. La polèmica surt bàsicament perquè no perquè no es vulgui que es faci res damunt la carretera, que amb això sí que hi ha acord que es poden aprofitar els fons que es disposen per fer millores, sinó perquè en el projecte final s'han dibuixat unes rotondes de gran dimensió, com aquesta que veiem aquí, són unes rotondes que estan un pis per davall de la carretera i per tant obliguen a esviar el principal l'olor del SAM, ponts, la construcció de ponts, i es fet que estigui un pis per davall de rotondes també obliga a fer aquests vials laterals de baixada i de sortida, diguéssim, no? Tot junt això fa un impacte paisístic molt gros, un cost econòmic molt elevat, i és el que ha obert els debats sobre si està justificada o no aquest tipus de rotondes. Perquè ens fem una idea, entre Mó i Ló s'hi dibuixen dos tipus de rotondes. La rotonda normal, diguéssim, que està en un pis, el mateix pis que la carretera, i aquestes grans rotondes soterrades que estan en un pis per davall. Si el miram per el mapa, el projecte que es vol licitar ara planteja una rotonda normal a la sortida del polígon, no? Una ampliació de la rotonda normal que hi ha a la carretera de l'aeroport. Aquestes no s'han discutit en cap moment. I després hi ha una gran rotonda soterrada a Vinyai, un lloc on no hi ha cap creuer de camins ni cap entrada principal, simplement per si qualcú vol donar la volta aquí. Un altre de muntes creuer del Caidús, que és un camí molt secundari, molt poc emprat. Una altra centrada de l'organització de l'Argentina i una centrada de l'O. De manera que amb aquests 10 quilòmetres que hi ha aproximadament ja veus quantes de nusos se plantegen. Estem ratllant per tant que la polèmica que surt amb aquest tipus de rotondes, com aquestes que veiem en el dibuix, que entenem que tenen un impacte paisatgístic molt gros, que faran que la percepció paisatgística de Menorca, per tota la gent que va de la carretera, canviï de manera important. Perquè no només estem referint en el tram de Moló, sinó que en els dibuixos que han anat sortint, els projectes oficials que s'han anat donant a conèixer, també hi ha coses d'aquest estil en el tram de Ciutadella Ferreries, en el tram de Son Cinta, en el camí de Salmó d'Aina, de vora la Naveta d'Estudons. És a dir, estem parlant que
model de, amb aquestes mega rotondes al llarg de 40 quilòmetres. Eh? Aquest és el model que es vol implantar des de molt fins a Ciutadell. És molt curiós perquè el Consell va convocar un concurs on s'hi van presentar una sèrie d'empreses especialistes en carreteres. Es va elegir un projecte guanyador, aquest de Mediterrània d'Enginyeria Civil, que no incorporava cap d'aquestes grans rotondes. Proposava tota una sèrie de millores, però no incorporava aquestes rotondes. I és que maneres per fer aquest canvi de sentit, n'hi ha d'altres de molt més senzilles. És a dir, el que es vol evitar aquí, i amb això hi està tothom d'acord, és que quan un cotxe ve de molt i vol anar a la TIC, no s'hagi aturat damunt el mateix carril, si venen cotxes en carril en contrari, perquè llavors és un cotxe que està aturat a mig de la carretera que els altres no s'esperen que estigui aturat i això pot provocar col·lisions. Però això es pot solucionar de moltes maneres. En concret, quan el Consell va convocar els concursos d'idees, el mateix Consell deia que s'havia de solucionar amb models així, és a dir, amb bitlletes laterals que fan que un cotxe que vol girar a l'esquerra s'ha de cantar, espera que no vingui ningú i per tant els altres cotxes poden passar fàcilment. En aquest cas de Teletí és una maniobra feta que es fa molt de dies perquè molta gent va a casa votant que està aquí de vora. Però estructures d'aquest estil en tenim bastant de la carretera, pas sol passar ni una partida després que quasi no es veuen, però per exemple sota la muntanya aquí ho dic, la penya de Síndio, si un ve de Mercadal i vol tornar enrere, té aquí una opció per tornar enrere. També passa el mateix quan més de Ferreries cap a Mercadal, això seria la matinera de Mercadal, també hi ha un sistema per donar la volta per fer un gir. També ho trobam en la centrada de Jalocs, si es vol tornar, si vol fer un canvi de sentit, la centrada de Sons i Pinet, la Ciutadella, en definitiva, hi ha diverses estructures d'aquestes que no se relacionen amb els accidents. Quan mirem les estadístiques d'accidents hem de tenir en compte que el que provoca accidents no és només la carretera pot ser que provoca accidents, però hi ha altres factors a tenir molt en compte, sobretot i els conductors. Per això se produeixen accidents a les carreteres més rectes i més amples del món. També hi ha accidents perquè depenen bàsicament del conductor. També poden dependre del vehicle, si està en bon estat o no hi està. I també poden dependre de la carretera. Pot ser que sigui un dia que hi hagi molta humitat, en fi, coses d'aquestes. Però quan són degudes a la carretera, l'estadística d'accidents mostra que se van acumulant accidents en el mateix tram. I per tant, d'aquí hi ha que incidir en la carretera. Quan aquests accidents no se produeixen en el mateix punt,
deduir que essas causas não são das carreteras, sino que são basicamente dos condutores. E assim o vá manifestar já lá em 2009 a responsável da tráfico, não? Naquele momento que havia havido uma grande evolução das carreteras nos últimos anos e não ia cap punt negre já em 2009. Maneiras de fer canvis de sentit que no passin per aquestes mega rotondes n'hi ha, i el mateix projecte oficial n'ha dibuixat una. Curiosament, només dibuixa una d'aquestes estil, que és la centrada de Zalocs, precisament, millores la situació que hi ha ara, posant un carril central d'espera i fent aquest sistema que permet fer un canvi de sentit. Per exemple, si qualcú ve de Ferreries, pot entrar aquí dintre, girar en aquest dibuix de melda que fa, situa el carril central i quan no vingui ningú torna enrere. El mateix passa de Ciutadella. Si ve qualcú de Ciutadella, es posa en el carril central d'espera, gira cap aquí i surt cap a Ciutadella. No? Aquest és un model legal, totalment segur, si es fa en un lloc adequat, que permet fer canvis de sentit sense haver de fer la gran desfeta que suposen les grans rotondes aquestes soterrades. De manera que aquestes mega rotondes els tenim plantejades, no se justifiquen per les estadístiques d'accidents, perquè allà on se volen posar no són llocs que produeixin accidents o es podrien fer d'altra manera. No se justifiquen per volum de tràfic que ens emprarà una rotonda enmig de Piniai on no hi ha cap entrada ni cap creuer de camins, l'emprarà amb poquíssima gent, certament. O una rotonda d'aquest aquestes en el camí del Caidús també l'emprarà molt poca gent. No estaven previstes en el projecte de guanyador, s'han incorporat després i ningú ha explicat mai per què. I a més, els informes tècnics són contraris. I ara veurem algun cas com aquest. No? Sots l'informe que es va fer és la Comissió de l'Alert de Medi Ambient, que en contra del que ha anunciat el Consell només hi ha un informe tècnic, que és aquest d'aquí, i vegeu el que diu, per exemple, la rotonda de Piniai. Diu que és una de les institucions més impactants del projecte. No connecta cap encreuament previ, sinó que es construeix de nivell nou simplement per crear un punt de canvi de sentit. Estem, diu, sembla necessari plantejar com a alternativa ubicar aquest canvi de sentit si és que fa falta un altre lloc més apropiat i proposa, per exemple, el creuer de Talatí, que és allà on sí que hi entra molta gent, però és que aquesta opció que dèiem d'esbotar, d'anar a cercar esbotar de molt, o per molt de turistes que van a veure el jaciment de Talatí. Segueix, diguem, sobre aquesta rotonda, s'informa tècnic, diu. A més, coincideixen la capçalera d'un torrent. Ha estat de
aconsellada per qüestions de seguretat, però si s'informa més per servei d'aigües subterrànies, que recomana la subdicació de senyals fora d'aquesta coma. Per tant, tenim un tema que és que s'ubica una zona que s'inunda. En conclusió, tots els impactes ambientals desaconsellen la construcció d'aquesta infraestructura en aquesta posició. Això és el que diu l'informe tècnic de la Comissió de Medi Ambient. Anem a veure què diu l'informe tècnic en relació amb la rotonda que es posa en el creuer del que diu Sant Rafael Rubí. Diu, aquesta és una altra de les actuacions del projecte que semblen desproporcionades. La situació es considera injustificada perquè el trànsit en direcció nord-sud, limitat al trànsit agrícola, no està compensat amb el de la carretera general. Per tant, un altre dels projectes on els tècnics diuen que això sembla descompensat. Anem a veure ara què diu l'informe tècnic en relació a la gran rotonda que es vol posar a l'entrada de l'Argentina. Diu que aquest pas inferior i les seves vies d'accés es plantegen dins el llit d'un torrent, parcialment dins una plana geomorfològica que és susceptible de patir inundacions de manera natural. Per la qual cosa és especialment important preveure uns bons drenatges que evitin que l'ampliació de la carretera es pugui arribar a convertir en un dic de contenció de l'aigua que en un futur provoqui una catàstrofe. Pel que fa a l'ocupació del terreny, l'actuació sembla desproporcionada. I acaba dient, la solució actual amb carril central de gir a l'esquerra no sembla funcionar malament, ni el pla director sectorial de carreteres el detecta com a punt conflictiu que provoqui accidents. A l'Argentina hi ha una solució posada en aquest moment, algo va proposar rebaixar el rasant que hi ha mirant cap al color perquè guanyaria molt més visibilitat, però no sembla que estigui justificat per posar una gran rotonda d'aquest estil. Bé, aquests són els motius que estan provocant aquesta polèmica i aquesta contestació social. Fet diverses caminades damunt la carretera per demanar que aquestes rotondes siguin eliminades. S'han enviat firmes a diferents responsables. Hi ha altres col·lectius que s'han manifestat en contra, demanant també que es tinguin en compte els aspectes paisatgístics i econòmics amics amb un sistema que es poden fer d'altres maneres molt maco i impactants. El cercle d'economia va generar un debat i tots els tècnics hi van participar, demanaven també una intervenció maco i impactant i fins i tot que si s'obren dues puguin invertir en la millora de la xarxa secundària, que és on se produeixen realment una densitat d'accidents en alguns punts importants. El Real Club de l'Automòbil també s'ha manifestat demanant que algunes d'aquestes rotondes siguin reconsiderades.
manda só os conselhos lá à conta de estar dizendo que fará uma redução da superfície das rotondas. Não pretende eliminar esta rotonda, sino que eles a vão reduzir. Não? Digo que de mediano diminuirá no 35%. Però dels documents que ja s'han conegut, estem veient que això no respon a la veritat. Per exemple, això és un comunicat del propi Consell Insular, que es pot trobar a la plana web, que diu l'ocupació de la rotonda de Rafal Rubí disminueix un 39%. Anem a veure quina disminució aquesta que fan. Això és la part de baix, és com estava inicialment. En el quadrat superior es mostra com queda finalment aquesta rotonda. Estan a la mateixa escala. Si comparam l'ampliació entre aquests vials i aquesta, veiem fàcilment que la de dalt té una amplada superior. És a dir, la solució final que estan plantejant no sembla que redueixi territori ocupat, sinó que l'amplia. Però també ens hem de fixar en la gran diferència d'amplada que mostren els vials. En el cas de baix, els vials eren molt més amples que en el cas de dalt, com podem veure. I si volem fer una estimació de proporcions en la realitat, podem mirar la foto aèria aquesta actual del creuer. Cap aquí i cap amunt aniríem. Cap a Rafal Rubí, cap a baix aniríem al Cairús. Els carrils de la carretera tenen 3 metres i mig cada carril. D'aquí podem deduir que el camí del Cairús té una mica més de 3 metres i mig. Pot tenir 4 metres, tal vegada 4 metres i mig a alguna banda. Fixem-nos ara la dimensió en què dibuixen aquests vials. És la meitat del camí del Cairús. És a dir, ens estan dibuixant uns vials que aquí sembla que tinguin 2 metres d'amplada, quan en realitat hauran de tenir 7 o més. I una altra qüestió que podem comparar és l'amplada que dibuixen la carretera general aquí damunt. Aquesta carretera tindrà dos carrils de 3,5 més dos vorals de 2,5. És a dir, això són 7 i 5, 12 metres. Hauria de ser 3 vegades com aquest camí. Per tant, aquest és el dibuix que s'ha mostrat per dir que s'ha reduït, però s'entén que aquest dibuix no respon a la realitat. En qualsevol cas, sembla que ja ocupi més terreny, però quan aquests vials se dibuixin en la dimensió que realment seran, la preocupació serà molt més gran. Per tant, no hi ha reducció amb els temes de la rotonda, sinó que hi ha ampliació respecte al que s'havia anunciat. Davant d'això, és important recordar en el Consell Insular i qualsevol altra administració que la pròpia Constitució del 78 planteja l'interdicció de servir d'interitat i els poders públics.
poders públics tenen una certa arbitrarietat per actuar. Però aquesta arbitrarietat té una interdicció, és a dir, té una limitació clara a partir de les lleis que hi ha anunciades. Per tant, encara que estiguin majories absolutes, l'arbitrarietat no és admissible quan contradiu les lleis. D'aquí que s'estigui fent aquesta campanya per demanar que aquestes rotondes siguin eliminades, que se tinguin en compte que Menorca és reserva de biosfera, que se tinguin en compte que Menorca és un espai que ha treballat molt per conservar els seus valors paisatgístics i que tots volem millores de la carretera general, però volem que es facin amb seny